El Club Patí Calafell era a priori un equip assequible pel Reus Deportiu Miró, però l'astúcia dels del Baix Penedès i un Joan Ordoll ple de gom a gom van fer que el roig i negre regalessin 3 punts en hoquei Lliga. Aquest cap de setmana 3 punts més s'han quedat a l'odi, en aquest cas en Lliga Europea, quan els de la Lombarda van convertir l'Eugenio Castellotti en un fortí. Sense descans, els de Jordi García reben aquesta nit al Palau d'Esports a Lleida Llista, un rival que han de guanyar obligatòriament si no volen veure perillar la seva participació a la Copa del Rei. Contra el Calafell no era un resultado que esperábamos, pero bueno, es eso. No hay que subestimar a ningún equipo. El Calafell estrenaba la pista, venía muy, muy motivado. Pero bueno, como te digo, ya como el partido del Lodi, eso ya pasó. No podemos vivir del pasado y tenemos que pensar ya en el partido de mañana frente al Lleida, que es lo más importante que tenemos ahora. Y seguir ganando los 3 puntos. Y sí, en diciembre tenemos un diciembre muy complicado, pero bueno, sé que vamos a estar a la altura y que vamos a sacar todos los puntos posibles. El Reus es troba en un moment difícil esportivament parlant. Conscients de la falta de gol, l'equip potencia la punteria en els entrenaments. Els canvis són també la seva debilitat i a la pista es nota més que mai l'absència de César Carballeira. El gallec ja s'ha tornat a posar els patins després de la lesió que va patir fa 2 mesos, però encara li queden llargues setmanes de recuperació. Ayer, después de justo 2 meses desde que me operé, pues puse los patines y la verdad que sorprendido por lo cómodo que estaba. Y nada, ahora a seguir progresando, a seguir cogiendo sensaciones y en cuanto pueda pues volver a jugar. El maig es disputarà a partir de les 9 de la nit.